Moltes vegades hem parlat, Helena, d'aquesta esperada sentència. La justícia ha estat justa, mai millor dit. Estic molt d'acord amb el senyor Mestre. M'ha agradat molt la redacció del senyor Ramon Sáez, del ponent, del redactor. Per què m'ha agradat molt? Com diu també molt bé el senyor Mestre, aquesta sentència marca un precedent. Perquè aquí havíem posat en clau de judici quin havia estat el paper dels Mossos. Aquí havíem dit que els Mossos havien actuat com la conxorxa amb el govern. Aquí s'havia criticat de passiva l'actuació dels Mossos l'1 d'octubre. Aquí s'havia dit que el dia 20 de setembre els Mossos no van col·laborar amb la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. I aquesta sentència, què diu curiosament? Doncs parla en valor d'allò que tantes vegades han parlat, del que va dir la magistrada d'Armes amb la seva interlocutòria del 27 de setembre, que el que caldria prevaldre a l'1 d'octubre és protegir la convivència ciutadana. I a partir d'aquí posa en valor l'actuació dels Mossos, oportuna, congruent, proporcional, posa en valor també l'actuació dels binomis i diu que l'ús de la força va ser proporcionat. En canvi, critica obertament l'actuació de la Guàrdia Civil, de la Policia Nacional, del senyor Pere de los Cobos, i ara mateix m'atreveixo a fer una pregunta, si em permeteu, al senyor Mestre. La gent ha vist que hi ha dues sentències sobre un mateix fet. A la sentència del Suprem, que té tancats els líders independentistes, el paper dels Mossos d'Esquadra i la seva actuació és rellevant per tancar els presos polítics. En canvi, a la sentència de l'Audiència Nacional, el paper del cos de Mossos d'Esquadra queda absolt. I la gent es pot preguntar, què podem fer amb aquests personatges? Què podem fer amb aquests pocavergonyes? Amb el senyor Pere de los Cobos, amb el senyor Daniel Baena i, recordem, amb el senyor Nieto, amb el senyor Millo i amb el senyor Zoido. Què podem fer ara mateix? Perquè jo penso, i estic segur que van mentir en seu judicial, i això, segons el Codi Penal actual, és fals testimoni.